Llegirem l'Oda Nova a Barcelona, escrita per Maragall després de Setmana Tràgica i després de la mort de Ferrer Guàrdia i després del començament de l'Església de la Sagrada Família. On te'n vas, Barcelona, esperit català, que has vençut la carena i has saltat ja la tanca, i te'n vas dret enfora amb tes cases disperses, lo mateix que embriagada de tan gran llibertat. On te'n vas, Barcelona? Veig allà el Pirineu amb ses neus somrosades i al davant Catalunya tota estesa als seus peus. I me'n vaig. És l'amor qui m'empeny cap enfora i me'n vaig delirant amb els braços oberts. Oh, detura't un punt, mira el mar Barcelona com té faixa de blau fins al baix horitzó. Els poblets blanquejant tot al llarg de la costa se'n van plens de sol, vorejant la blavor. I tu fuges del mar? Vinc del mar i l'estimo, i he pujat aquí dalt per mirar-lo millor. I me'n vaig i no em moc, sols estenc els meus braços perquè vull Catalunya tot entrera, tot a dintre el meu cor. Altra mar veus enllà encrespada i immòbil de les serres que riuen al sol dolçament. Per copsar tanta terra i tanta mar, Barcelona, i et caldrà un pit ben gran, amb uns braços ben ferms. Com més terra, més mar i més pobles ho miro, a mesura del món el meu pit s'engrandeix i me sento una força que abans no tenia. I sóc tan tota una altra que fins jo em desconec. Corre enllà, Barcelona, que ja et cal ser una altra parcel·la que has de ser, perquè ets alta i airosa i fas molta planta, però a mi et falta encara molt més del que tens. Ets covarda i crudel i grollera, Barcelona, però ets riallera, perquè tens un bell cim al damunt. Vanitosa, rauixada i traçuda, ets una menestrala pervinguda que ho fa tot per punt. Alces molts gallarets i panons i oriflames, molts llorers, moltes palmes, banderes a l'aire i domassos al sol, i remous amb grans crits tes espesses gentades, per qualsevol cosa acorreades entorn de qualsevol. Més passada l'estona i el dia i la rauxa i el vent de disbauxa, de tot te desdius i abandones la vida, la glòria, l'empresa, despulles el gran de grandesa i encara te'n rius. Te presums i engabanyes alhora amb manto de monja i vestit de senyora, amb vel de la musa i floc relluent, però mudes de pressa i amb gran gosadia, la musa, la nimfa, la dama i la pia s'arrenca el postís i la veu disfressada i surt la marmanyera endiablada que empaita la monja i li crema el convent. I després el refàs més potent. Esclata la mort de tes vies rialleres en l'aire suau. Esclata impensada i segura i traïdora com altra riallada escarnidora, riallades de sang. El fang dels teus carrers a Barcelona és pastat amb sang. I tens dreta en la mar, la muntanya, ai que venja, amb son castell al cim i amb la revenja, més ai en el flanc. Tens aquesta rambla que és una hermosura i tens la dolçura dels teus arrabals, on tan prop de tes vies sonores
i al mig de les boires del fum i ses marques, camps de blat en la pau dels patriarques. Maduren lentament els fruits senyals i allí, a 4 passes, febrosa de sobres, més ampla que l'altra, la rambla dels pobres, tremola en la fosca ses llums infernals. Però ni el baf ni la pols dels teus llots i desferres, ni els pals i filferres que t'armen a sobre la gran taranyina, ni el fumar de tes 1000 xemeneies, ni el flam de les teies que mou la discòrdia i abranden l'incendi, són bastants a posar vilipendi en aquest cel que tens tan dolç i tan blau, que a tot s'ho empassa i resol i canvia, i ho torna ennoblit i consol i alegria. Més cops, 1000 cops la perdesses, 1000 cops més tornaria a tu la pau. A la part de llevant, místic exemple, com una flor gegant floreix un temple, meravellat d'haver nascut aquí, entremig d'una gent tan sorruda i dolenta, que se'n riu i flastoma i es baralla i s'esventa contra tot l'humà i lo diví. Més enmig la misèria i la ràbia i fumera, el temple tant se val, s'alça i prospera, esperant uns fidels que han de venir. Tal com ets, tal te vull, ciutat mala, és com un mal dolent que de tu s'exhala, que ets vana i coquina i traïdora i grollera, ens fas abaixar el rostre a Barcelona amb tots pecats. Nostra, nostra, Barcelona nostra, la gran encisera. Molt bé. Voy a dejar un tros, però no sé, perquè el vídeo...